Hola, soy Marta de Casa Viracocha y estamos hoy aquí con Josep Pàmies, que ha venido a darnos una charla y haremos un poco, pues esto, un recorrido de lo que hacemos aquí en Casa Viracocha. Tenemos las plantas medicinales, donde las tenemos plantadas, las recolectamos, las secamos y nos hacemos nuestros propios ungüentos, tinturas, cremas y aguas de limpieza. Y luego, bueno, más adelante pues tenemos todo este tipo de plantas, calanchoe, la caléndula, hay varias, aloe vera, menta, artemisa, bueno, la moringa, tenemos varias plantas, todas son medicinales y las utilizamos para esto, para poder hacer nuestras propias pócimas, que digo yo, nuestras tinturas y cremas. Luego, a la parte de atrás, es donde hacemos más los tipos de terapias con los elementos de la tierra, el fuego, el aire y el agua. Trabajamos lo que mucha gente conocería como temazcal o inipi, pero yo le llamo un pachamat, porque aparte de que, bueno, se hace con un trabajo consciente, también está más hundido lo que es la estructura. Es como entrar dentro del útero de la Pachamama, y aquí se hace, pues bueno, si viene alguien con alguna enfermedad, algún cáncer o otro tipo de enfermedad, si lo necesita, pues se hacen unos cataplasmas con hierbas, con las plantas medicinales, con arcilla, y se pone en la parte afectada. Luego entramos en el pachamat, donde se entran las abuelas piedras, y con la agua que he tenido infusionada también con plantas, se crea el vapor, la sauna, y es donde podemos pues trabajar lo que es a nivel tanto físico, mental como espiritual, ¿no? Y se hace pues con un trabajo consciente de qué queremos liberar, qué queremos sanar, y vamos haciendo pues todo un trabajo. Es guiado, en este caso lo guío yo, y bueno, nunca se puede decir qué va a salir, porque depende mucho de la energía que se va creando y de la gente que participa en él. También se hace otro tipo de terapia, que es una siembra. La siembra la hago en este lugar, que para mí es un punto energético, en el cual, bueno, es para liberar, donde la Pachamama o la Madre Tierra absorbe todas esas energías densas o que queremos liberar. La siembra es como enterrar a la persona, la cabeza no, y lo que haces también a través de símbolos o de cataplasmas o lo que haga falta, depende, porque todo es personalizado, pues vamos haciendo un trabajo de liberación. Se le acompaña, la persona está pues enterrada hasta el cuello, y va liberando con un trabajo consciente a través de una meditación guiada, que puede ser a través de tambores, de cuencos, simplemente también con silencio, con el agua. O sea, aquí se utiliza pues un poco también lo que va necesitando la persona. Va liberando y es un volver a renacer. O sea, cuando vuelves, cuando sales de la Madre Tierra, te sientes, la verdad es que liberas tanto a nivel ancestral, a nivel
de antepasados a nivel pues, de uno mismo, de esta misma vida o de vidas anteriores. Y es una terapia, la verdad, que muy potente y muy sanadora, ¿vale? Bueno, yo he estado enterrada varias veces, yo sí que me he enterrado incluso la cabeza, y es una terapia que a mí me ha ayudado mucho a cerrar ciclos y a liberar y a sanar cosas de esta misma propia vida, y que ha habido un cambio, y yo he visto que incluso la gente de mi alrededor, mi familia, ha podido hacer un cambio sin que yo les dijera nada, simplemente por ya haber hecho esta terapia. Luego también tenemos una pequeña sala aquí en el exterior, que es una casita de madera, donde hacemos también terapias. Son terapias más, a lo mejor, de tipo más emocional, de liberación emocional. Incluso también se trabaja un poco conscientemente como en el Pachamat. Y aquí tanto puede ser pues grupal como individual las terapias. Trabajo mucho pues esto con aceites, con las aguas de limpieza que nos hacemos, los inciensos. Se trabaja pues con el tambor chamánico, que también es una de las cosas que hacemos, talleres de tambores chamánicos, de atrapasueños, de mandalas, los retiros si hace falta, charlas y, bueno, y cursos de limpieza y de Reiki solar. Aquí es pues esto, se hace la terapia más personal, se trabaja a nivel emocional y bueno, en regresión, con Reiki, con imposiciones de manos, o bueno, dejar fluir y lo que vaya surgiendo dependiendo de cada persona, lo que necesite en ese momento. Utilizo pues las piedras, los minerales que me ayudan muchísimo, herramientas que me han ido llegando, que bueno, los tambores, las plumas, sonajeros, cuencos de cuarzo, de cuencos tibetanos. A veces no, depende, se va utilizando pues lo que se va sintiendo y sobre todo pues esto, las plantas, los olores, las aguas, eso se utiliza. Y aquí estamos en la otra sala, que es la sala donde trabaja más Joan. Es una sala donde se hacen pues esto, más en camilla, las sesiones de Reiki, el espatllat, los espolones, bueno, y también lo que necesite también la persona. También se utilizan pues cuencos, aquí también están las aguas, todo. Y aparte de esto, aquí es la sala grande donde pues hacemos lo que son los talleres de mandalas, de atrapasueños, de tambores, los cursos de limpieza energética, los cursos de Reiki solar, retiros y charlas, y conciertos, musicoterapia. Hacemos pues un poco general y lo que va saliendo. Después, hoy es un día especial aquí en Casa de Iracocha, porque como hemos dicho, tenemos entre nosotros que nos viene a hacer una charla Josep Pàmies, y aparte de esto también haremos una pequeña sorpresa a nuestro maestro de Reiki, el señor Paulí. Y bueno, será un homenaje que le haremos después de la conferencia de Josep y será especial. Bienvenidos a Caldas de Malavella, aquí en el Vichy.
Desde Casa Viracocha, Joan y yo hace un tiempo iniciamos un nuevo proyecto donde montamos un centro de terapias alternativas y naturales, retiros personalizados, retiros grupales, talleres de tambores, de atrapasueños, mandalas, hacemos cursos de Reiki solar, de limpiezas energéticas, también nos hacemos nuestros ungüentos, tinturas y bueno, tenemos nuestras propias plantas de pamies plantadas en casa y somos miembros y punto de venta de Dolça Revolución. Hoy estamos aquí con un placer enorme de tener a Pamies, que nos hablará sobre las plantas medicinales, y después de esto tendremos una sorpresa para una persona que está aquí entre nosotros, que es muy apreciada por muchos de los que estáis aquí. Por tanto, gracias a todos por estar y bienvenido. Pues si aquests ho hauré de muntar més calma. Hi havia una segona part del PowerPoint de plantes que parlava d'una sèrie de llibres que eren com, per exemple, no sé, ara hauria d'estar un rato buscant-ho aquí, m'he equivocat de PowerPoint i per tant m'hem fotut. Hi ha un llibre que diu Medicamentos que maten y crimen organizado. En la tapa la gent ja pot veure de què es tracta, quin és l'autor i quin és el prologuista, Ramon Laporte, cap de farmacologia a la Vall d'Hebron. Un altre llibre era Descubrimientos médicos no autorizados, per un periodista italià extraordinari, com aquests descobriments que poden curar malalties s'oculten i es persegueixen, malgrat haver estat desenvolupats per indústries farmacèutiques on no massa interès en vendre-les. Hi ha altres llibres com Nova psiquiatria, del Javier Álvarez, com desmedicalitzar la gent malalta mental, que no són malalts. Tota una colla de llibres importants que ens han donat a nosaltres aquesta capacitat de poder transmetre coneixements, perquè han estat fets per gent amb uns currículums impressionants, que no són els del sistema oficial mèdic i el sistema oficial farmacèutic, que per tant la gent ha de tindre també les dues visions de la jugada. La que et diuen quan vas a un hospital que és el que has de fer quan estàs fotut, i la que et diuen metges o biòlegs o terapeutes alternatius. Avui el títol de la conferència, però, era com l'alimentació ens pot emmalaltir i quines teràpies podem utilitzar, bàsicament per tornar a estar bé. Avui en dia quasi tot s'ha prostituït. No vull dir tot perquè no cal ser tan pessimistes, però el sistema econòmic que tenim, globalitzat, perquè pràcticament ja no hi ha ni comunisme ni altres alternatives, tot és capitalisme. El sistema actual, tot el que no és negoci, no tira endavant. Clar, a nivell de salut és un gran negoci que estiguem malalts, però també es volen mantenir vius el màxim de temps possible. Malalts crònics, que se'n diu. Per tant, com ho aconsegueixen això? Doncs bàsicament, la pròpia Organització Mundial de la Salut, l'OMS, diu que un 85% de persones que moren abans de temps, tots hem de morir un dia, però més han de morir a la màxima dignitat possible, que el 85% de persones que moren avui en dia abans de temps moren per una alimentació bruta i per una falta d'exercici. A part, els que moren de gana. Són els dos extrems. La gent que menja molt i menja basura, bàsicament el que podem trobar amb aquests embolcalls tan preciosos als supermercats, i per l'altre costat hi ha la gent que es mor de gana, que si pogués menjar això no es moriria de gana, com a mínim, perquè el verí, molts d'aquests verins que estan dins dels paquets de supermercats, si no en mengessis amb excés, llavors tindrem capacitats potser per anar-nos depurant. Per això que, clar, moltes vegades ja no és qüestió de dir què menjo. Doncs mira, si no pots menjar ecològic, menja el que puguis, però no n'abusis. Menja poc i país bé. Perquè normalment un ser adult ja té els ronyons, els fetges, els pulmons suficients, òrgans de filtratge i d'eliminació suficients si no fotem massa porqueria dins. El fotut és amb una mare gestant. El fotut és amb un crió petit. I un crió petit, a vegades, el jovenet, menja tant com un adult, perquè ho ha de menjar, perquè realment ha de generar aquell esqueleto i ha d'anar pujant.
però no té els filtres necessaris per a poder depurar tanta porqueria com li entra en un crió petit. Per això que inclús fins el conseller de Salut diu no mengem atún ni salmó, les dones embarassades i els crios petits, perquè no tenen la capacitat d'eliminar-lo com un adult, no? Perquè mengen tant o més i tenen els filtres molt més petits, no? Clar, no pensem mai en que possiblement estigui quasi tota la clau de tot el que està passant amb aquesta història. Indubtablement hi ha altres factors externs també a l'alimentació que nosaltres no podem decidir. La brutícia a nivell mediambiental, contaminacions ambientals, diferents empreses cada dia menys perquè hi ha més filtres, més depuradores, o Déu-n'hi-do, com acaben els rius. Fumigacions aèries, heu vist totes aquestes esteles químiques que diuen que són esteles de condensació dels avions. Mentira podrida. Algun dia potser hi pot haver una estela de condensació, però la majoria de vegades són ruixaments premeditats amb productes químics per dir que estan fent proves de control climàtic, d'esbarcir certs materials pesats com alumini, bari i d'altres per fer unes cortines. Estan fent proves de com controlar el clima. I aquí a Espanya i a Itàlia, bàsicament, com que som els països del cul d'Europa, la OTAN ens ha agafat com a conilles d'Índies, no? On hi ha més merda distribuïda pels cels és aquí a Espanya i a Itàlia, no? Va estar Zamora, fa 2 anys, quan hi havia les eleccions autonòmiques en aquella zona, que un grup de pagesos fastiguejats del que veien cada dia, de aquí, Josep, cada dia, cada any, llovia, perquè en la meseta, las borrascas que vienen del Atlántico, normalmente aquí siempre llovía y un año de sequía, perder la cosecha era muy extraño. Llevamos 10 años casi sequía continua. Y mira las tierras. Llampaguejar de todo. ¿Y qué es esto? Aluminio. Aluminio que nos tiran, esos cabrones, perdón. Aluminio. Sí, el año pasado ya veíamos algo, ya había 1 gramo por kilo de tierra. Y Seprona, la Guardia Civil del campo, esta gran policia espanyola, a l'any següent fa una altra analítica en troba 22 grams d'alumini per quilo de terra. És que es ve a la vista, sembla una mina a cel obert d'alumini. I això ho presenta a Fiscalia General de l'Estado. Aquesta fiscalia, que tots sabem com actua, i arxivó el caso. Zamora, aquella zona d'allí, és de la gent on hi ha més Alzheimer i més càncers. Aquí també n'hi ha. Per altres raons també afegides amb aquesta, que tant, si mireu els cels també ho veureu, no? És a dir que, però d'això és molt difícil evitar-ho. Nosaltres quan ho vam intentar també denunciar fa uns anys al defensor del poble, el senyor Ribó, de que allí al Montsec veiem que quan se formava una tormenta, de seguida unes avionetes o avions passaven i es desfia aquella tronada. Sí que hi podia haver perill de pedra, però hi havia tronada, com a mínim ploia. Perquè la tronada hi ha un seguro de pedra, agroseguro, que no vol que pedregui, però sí que vol que paguem. Hi ha xarxes per evitar la pedregada, però la pluja me la robaven, no? I ho van denunciar el senyor Ribó. Està passant això. Moltes cabres estan morint a dalt del Montsec. Quan acaba de ploure moltes vegades queden uns xarcos amb aigua groga. Creiem que aquí hi ha porqueria, m'ho pot analitzar. Bueno. Voldríem saber d'on surten aquests avions, aquests dies concrets que li vam dir aquest. Perquè això, un avió no surt sense demanar permís. Sí, és molt greu això que m'esteu dient. Ja ho investigaré, ja. Al cap d'2 dies ens crida, vinguin per favor que els donem contesta, no els hi calia anar. Ho sentim molt, és secret militar. Secret militar. Això és el nostre defensor del poble. No diguem del defensor del pueblo en Espanya. Aquest és el nostre defensor del poble. I els diputats han d'acceptar, han de planar el cap que, com que és secret militar, no podem saber d'on surten aquests avions i qui foten a les seves panxes per a distribuir pel Montsec i per tot arreu. No podem saber, no? Estem controlats, governats per psicòpates. I aquí a Catalunya sembla que som més bons, però incapaços de fer política pròpia. A veure si tenim la independència i són capaços de fer política pròpia o també estan condicionats per aquestes històries. Ja ho veurem, ja ho veurem. El cert és que no té explicació com avui en dia el càncer no para de créixer. 110.000 morts a Espanya i les que ens toquen aquí a Catalunya, que no són poques també.
150.000 nens neixen amb malalties rares i no saben de què. No sabeu de què? Canalles, poca vergonyes. Què mengen les mares que tenen aquests crios? Abans inclús de néixer. Nicolás Olea, un metge investigador d'aquests problemes de lo que portem a dintre per acumulació, un gran metge granadino, diu, si veguéssiu el que surt a la placenta de les mares que apareixen avui, entendríeu com a normal que cada dia hi hagi més problemes amb nens. Surt DDT a les placentes d'aquestes mares després que fa 30 anys que ja s'ha prohibit i a Espanya no s'utilitza. Però moltes d'aquestes substàncies no s'eliminen fàcilment, allò que dèiem abans, de que, bueno, si mengem poca porqueria la podem eliminar. N'hi ha que n'hi ha, a pesar de tot, de menjar poc, és acumulatiu. I aquest mateix metge diu, i no sapigueu, i el DDT sapigueu que es va retirar per cancerigen. Com voleu que un nen amb una placenta plena de DDT no hi pugui influir, encara que ben bé és la placenta, no? És el sac aquest. Com voleu que una placenta plena de bisfenols, pel ditxós costum de beure aigua embotellada, espero que Vichy, penso que també té plàstic ara, o amb llauna, no ho sé. Però normalment és la de vidre. No, això és llauna i per tant a dintre també em sembla que hi ha plàstic ja. Però bueno, els bisfenols dels ditxosos plàstics, no? Els teflons, l'alumini de molts catxarros que encara tenim a dintre a casa, o els catxarros que hi ha aquestes cunyes d'exquisiteses, que si entreu dintre la seva cunya només veureu grans peroles també d'alumini, no? Clar, això és acumulatiu, totes aquestes coses. I clar, ara estan sortint. No és només l'alumini, perquè tota la vida han cunyat amb alumini, no? Els més abans, em recordo que l'alumini era... Però clar, si sumes l'alumini, sumes el DDT, i sumes els chemtrails, i sumes el que sé, els additius, 40.000 additius de tots els menjars, porqueria als supermercats, doncs al final fot aquesta bomba, que és el que diu l'OMS, que mort un 85% de persones per aquesta alimentació basura que s'ha fet l'ama del món, no? Avui ens fa molta il·lusió aprofitar que hi ha en Josep Parma per agrair-te tot el que has fet per tots nosaltres, per tot el que ens has aportat. I bé, hi haurà algú que voldrà dir algunes paraules, els deixarem acostar, però mira, si vols seure, en Joan et farà un present en nom de tots els deixebles i amics que han volgut col·laborar per tot. El Paulí és un d'aquests mestres que hem tingut en aquesta època de creació de la Dolça Revolució, potser un dels millors. Sense ells no haguem arrencat aquesta idea. Són un pou de coneixement, oblidats, ignorats, desprestigiats, i crec que se'ls ha de donar. L'any passat, a la Fira de Balaguer vam nombrar catedràtic de naturalesa. Per any nombrem a una persona de una certa edat, molt jove, de dintre, el Paulí és les persones més joves que hi ha. Unes reflexions tan lúcides, uns articles, és increïble aquest cervell, el lúcid que el té, que no l'hem produït, no el sé. Però sí, clar, li veig una mancança, però és un pou de sabidoria que ja ens l'ha donat tot. Ens ho ha donat, que ens pot donar encara endavant, no? Per tant, tot agraït també, Paulí. Ja ho vam agrair l'any passat a Matia, tot ho vam agrair aquí, a tots aquests companys que t'acompanyen avui aquí. Diu que hi ha 70 disciples teus avui aquí. Sí, bueno, que no. Dansa-teu bé. Fort, fort. Sí, gràcies. No sé, jo crec que totes aquestes alabances i tot això no sóc jo, és quelcom que passa i surt a través meu. Llavors,
sigui la vida, sigui Déu, sigui qui sigui, depèn de l'etiqueta que pengem, hi ha aquesta cosa que ens dona aquesta força i aquesta virtut, encara que potser, no sé, jo no sé, quan l'any passat en Josep Pàmies em va proposar això i vaig dir que va semblar que es passava. És una passada, perquè jo no sé, com a persona no em veig diferent ni molt menys dels altres. Crec que sóc un més dintre dels altres. Ara, que pel que sigui m'ha tocat aquesta cosa d'acompanyar la gent que se m'acosta i que em pregunten i que em demanen, bueno, en aquest cas em sento com un privilegiat. I gràcies per tots els que m'escolteu, que esteu aquí. Molts dels que esteu aquí em coneixeu. Jo no us recordo, la majoria no us recordo, que m'esteu aquí. Us esteu acostant aquí i sovint us haig de preguntar si no em dius qui ets, no me'n recordo. Però perdoneu aquest lapsus i això. I ara, doncs, és el que tenim. Gràcies a tots i a totes, tots els que esteu aquí. És de part de tothom. No foteu. De part de tots. És de part de tothom, tots els deixebles. Tens tots els deixebles en aquí, Paulí. I el llibre. Sí, no ho llegeixo, perdó. Llegeix tu. No. Per a tu, Paulí, mestre, guia, pare, amic, amb molt amor dels teus deixebles que t'estimem. Gràcies. Ets tu, Enrique. Això ens ha de posar, això. Expliqueu-lo, expliqueu. Això és el mestre Paulí fent reiki allà a casa seva. Gràcies. Si algú li vol dir alguna coseta o pot venir tranquil·lament. Yo quiero decir unas palabras Ja lo sabia. para el amigo. Ya lo sabía, pero no me puedo resistir, porque tengo que decirle algo, que lo siento. Bueno, dime. No. Bueno, pero a ver si soy capaz de leerlo. No. A ver si soy capaz de leerlo. Dice: querido amigo Paulí, tú eres el hombre más experto que conozco en todo tipo de remedios naturales, con la única intención de ayudar a todos los enfermos con todo tipo de enfermedades y males, aun sabiendo que la inmensa mayoría solo buscamos una fácil y rápida solución, y sin tener que cambiar ni los hábitos tóxicos ni mejorar para nada nuestra alimentación. Pero tú sigues ayudando a todos con tu infinita paciencia, amor y compasión. Pero quiero que sepas que también somos muchísimos los que te valoramos y te recordamos con emoción. Y te damos un fraternal abrazo, porque para nosotros has sido, eres y serás la mayor bendición. Y por eso pido para él un aplauso tan grande que pueda oírse en toda la nación.
quitamos el sombrero ante gente como él. Y no, sin olvidar aquí también. Dame otro abrazo, ahora que no me ve la mujer que está allí escondida. Gracias a gente como tú. Gracias. Aquí n'hi ha molta de gent així, a tot arreu, i s'han de trobar, s'han de buscar. Són tresors que els han de recuperar. Molta gent té por a parlar. Els han d'animar que comuniquin, a que transmetin, a que comparteixin el que saben. Perquè si no, on anem i no servia de res. Aquest coneixement s'ha de transmetre. Paulí ho ha fet molt bé, això, no? Hi ha de molta gent. Aquí hi ha la Georgina, les confitures. Ella també és una eminència amb les confitures, el que ha arribat a fer, no? I a més, encara em dia m'has de donar les plantetes d'estèvia que me'n vaig a Senegal perquè allà vaig a molta diabetes. Dic, i te'n vas a no sé quants anys tens, Georgina, cap a Senegal, i no tinc pebrots d'anar a Senegal, d'enllà perquè hi hagi altra gent, també. La Plàcida, que no ha pogut vindre, també és de quin poblet és? De Sant Climent? De Vilarnadal. Vilarnadal. La Maria Rosa de les Marietes, que ara han plegat. I tenim una colla de gent de les quals nosaltres hem begut coneixement i que tot això que estem traslladant no surt d'aquí dintre, surt de molta gent que ens ha anat passant informació. Aquestes cadenes humanes són necessàries, les han de mantindre, i gràcies a aquests actes i a tota aquesta gent que sou solidària, això no morirà mai, no morirà mai. I anirem guanyant terreno i posicions i la salut de la gent millorarà. Aquí en tenim un altre que no... Em penso que està amagat per aquí. Sí, sí. Que és un deixeble de la Plàcida, em penso que és d'allò, en Reixac. Sí, allí. Està aquí. Aquest també... És més jove, però clar... Aquest és dels que ve al darrere. Són pous de ciència que els hem d'aprofitar, els hem d'immunyir. Sí, hem d'agafar la met i anar estirant. És la vida, és l'experiència de la vida que fa que puguis ser catedràtic sense haver tingut un títol. Nosaltres hem demanat, com a Dolça Revolució i Slow Food, a les universitats que deixin entrar aquesta gent, que són autèntics catedràtics. Els fa terror que entrin aquest tipus de gent a la universitat a donar una classe magistral, que no els farà cap mal, però no volen dignificar la cultura, la tradició, l'experiència. Una vergonya, per això ho hem de fer la societat civil. Aquí no sé si una... Heu pensat en la Universitat Catalana d'Estiu? La Universitat Catalana d'Estiu? No. No, però bueno, allí sabem que ho accepten a tothom que s'hi vagi, però... Allà accepten a tothom? Sí, allí sí. No cal tenir títol? No, allí no. Jo hi hem estat molta gent, sí. Però les universitats reglades els fa terror. Les unitats reglades ja ho sabem que és molt difícil. Bueno... Aquí no sé si cap una altra. L'any passat, quan va acabar l'homenatge, al baixar, se'm va acostar una senyora ja gran, em va abraçar i em va dir, diu, soc psicòloga. Soc psicòloga. Fa 40 anys que em vaig graduar. I aquests 40 anys he anat exercint la meva feina. Diu, i he après més en aquesta hora aquí que en tots aquests anys d'experiència passant per la universitat. No sé si és veritat això, però és una cosa que, no sé, hi ha algú que està present aquí que em va dir, Paulí, vigila, que això igual t'encén l'ego. No ho sé. Molt bé. Gràcies. Gràcies a tots per haver vingut. Que abans no t'hem pogut veure. No m'he trobit, agrair-li tot.
Ja,